Dia 5, anant a buscar bolets. Avui torno al Berguedà. Vinc una mica d'incògnit perquè m'estan a punt de declarar persona non grata en aquesta comarca. He aparcat aquí, al punt quilomètric 7.4 de la carretera BB-4025, carretera de Fígols. El poble de Fígols està aquí al costat. Fígols del Berguedà, no confondre amb Fígols d'Organyà, que està a l'Alt Urgell, i que, per cert, és el meu poble, és el poble on la meva família són originaris. No, ara estem a Fígols del Berguedà. Bé, avui nou indret a visitar, un lloc que no conec, però bueno, he estat investigant i aquest lloc sembla que compleix totes les característiques que hauria de tenir un bon bosc per anar a buscar bolets. Punt 1, estarem a uns 1.500. Aquesta setmana he posat un vídeo amb la previsió micològica per aquest cap de setmana i vaig dir que havien de buscar més o menys aquesta altura, els 1.500. També estem al nord del Berguedà, que és un dels llocs on havia dit que podia haver-hi bolets, i serà un bosc de pi roig. Encara no m'ha arribat, però és això, un bosc de pi roig i a l'Obaga, cara nord. En principi, té bona pinta. A més, pel que he vist, és un bosc com hi ha poc sotabosc, cosa que està molt bé perquè ens permet caminar per allà sota, no? Una altra cosa bona d'aquest lloc, i dolenta a la vegada, és que està molt a prop de la C16. La C16 és l'autopista que connecta Barcelona amb el Berguedà. Llavors, doncs, per arribar fins aquí, he tardat relativament poc. Clar, el que passa és que a l'aparcament hi havia 4 cotxes més. No sé si van cap on vaig jo, però clar, és un lloc on probablement hi hagi altres boletaires. Bueno, ara estem a la cara sud, i llavors hem de pujar fins... Hem de travessar aquestes cingleres d'aquí per anar a la cara nord. Això està entre Fígols i Vallcebre. Primera cosa que em trobo a arribar ja aquí són alguns bolets al terra, algun d'arrencat i 2 persones que em pregunten «Ei, això que portes una llanega?» És a dir, estem en bon lloc, però a la vegada no és un lloc precisament desconegut. Bueno, caminarem una mica i ens ficarem a dintre a veure què trobem. Tinc esperances. Bé, he caminat 2 quilòmetres, ara estic aquí a Grau de Dalt. Pel camí no he trobat res. Això és normal, però m'he ficat, en algun tram m'he ficat a dins i a part de mullar-me completament perquè està plovent i el bosc està humit, doncs no he trobat res, cap senyal de vida de rovelló, bolet comestible, res. He trobat bastants bolets, però cap de bo. Llavors, ara el que farem serà baixar a una zona on en principi la vegetació segueix sent pi roig, però el sotabosc és una mica diferent. Aquí tenim aquesta espècie de... No sé com se li diu això. Però bé, no res. No sé si és que la previsió que vaig fer era bona, de que aquest cap de setmana no és el millor per sortir a buscar bolets. Ho ha vingut tothom, o aquesta no és la bona zona. No ho sé. Seguim. Cap bolet, però mireu, ostres, quin gripau, tu. No sé si es veu. Ja s'està ficant cap a dins. Gegant, Al·leluia! El primer pinatell del dia. Visca, he canviat una mica de vegetació ja. M'ha costat molta estona trobar aquest pinatell, però massa. Una bogeria. Seguirem. He de dir que està molt sa. A part d'aquesta mossegada que té, està molt sa. Això em dona esperances. Com sempre que trobem un rovelló, hem de mirar pels voltants, i aquí en tenim un de gegant. Mireu. M'encanten aquests pinatells perquè amunt jardines, quasi. 2 potes de perdiu. Ara feia dies que no n'agafava cap. Aquí n'hi ha una altra. La seva filla. Iuhu. Un altre pinatell. Mira, 2. Tots aquests a 2 metres de radi d'on he trobat el primer, Genial, aquests. Aquest d'aquí, molt amagat, just també al costat dels altres. Vull dir que he trobat una mina, la mina de Fígols. A 50 centímetres de l'anterior, una altra, i espero que, com a mínim, una desena més. No, una desena impossible, però... Mireu, aquest tipus de bosc. Ostres, el somni de tot boletaire. Una rovellonera. Que és aquests llocs on creixen uns quants bolets.
Bueno, sí, no? Bueno, no. Aquest no, l'he agafat. L'he agafat i potser no l'hauria d'haver agafat. Aquest sí, aquest sí. A més és rovelló aquest, Aquest no és pinatell, visca. No han passat ni 2 minuts de quan he trobat tots els altres, Aquest és el que, sense voler assassinat. I aquí n'hi ha un, d'allà n'hi ha un altre... En fi, crec que em quedaré per aquesta zona. Mare de Déu, senyor, això està infectat de bolets. Infectat de rovellons. Aquest bosc és brutal. Crec que no n'havia trobat mai de junts. És que no m'he mogut ni 2 metres des de l'anterior, Crec que mai havia trobat un bosc amb tants rovellons seguits. Sembla que me'ls hagin posat tots per mi. Brutal. Costa d'arrencar i tot, Que espectacular aquest rovelló. I està perfecte de salut. Oh, tu, avui és el millor dia, I aquí n'hi ha 3. 3 i de grans, Oh, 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 oh. Aquest està una mica podrit. Bueno, jo crec que el podem salvar, Jo crec que el podem salvar. Que no pari la festa. Aquí al costat, en aquest cas un pinatell, maquíssim. Perdó per fer-me passat, però és que en 10 metres de radi estic trobant tot això. Mireu tot el que porto en 10-15 minuts. Buah, aquest és gegant. Un altre rovelló. Al rovelló li agrada aquest tipus de bosc. Mireu, aquí tenim pi roig. Com ho sabeu que és pi roig? Doncs aquestes parts que té una mica d'escorça, si mireu cap a dalt, doncs és més aviat vermella. A més, el bosc és així tipus obert, no és un bosc molt tancat, i tenim pi jove. Veieu aquests pins petits? Això és que aquí hi ha hagut alguna espècie de tala fa anys, o hi ha tala habitualment, llavors van creixent pins joves, i això li agrada molt al rovelló. Per tant, heu de buscar coses així. Però què és aquesta monstruositat que estic veient? Què és aquesta monstruositat? Què és això? Què és això? What? Ostres, per aquí no ha vingut ningú, Perquè això segur, perquè aquests rovellons han tingut temps de créixer, Ostres, no sé si es podré arrencar. Sí, això és fàcil. Oh, és rovelló. Buah. Vaya triomfada. Oh, i un altre aquí sota. Mare meva! És increïble, són gegants. Aquest bosc és el millor de la història. Us revelo un gran secret, dient-vos que aquí se'n fan. El bosc és prou gran, vull dir que el fet de que jo us estigui dient tampoc vol dir que quan arribeu no en trobeu cap si ha vingut més gent, perquè el bosc realment és bastant gran i jo crec que en aquesta època que se'n fan molts n'hi haurà per tothom. Més rovellons, vinga. I dels bons, tu, dels vermells. Però això què és? Això què és? Més rovellons gegants. Vinga. Buah, rovellons gegants, rovellonera, rovellons també aquí baix. I aquí n'hi ha més. I aquí n'hi ha més just al costat. Fuà. Mira, doncs, faré una cosa. I allà n'hi ha més. I aquí. I aquí. I aquí. Mai m'havia passat això. He anat a buscar bolets, però mai havia vist una cosa tan bèstia. Mireu com tinc el cistell ja. Sincerament, podria omplir el cistell tranquil·lament si m'estés aquí una hora més, però jo visc sol, tinc amics, tinc família, però jo això no m'ho acabo ni de conya, hauria de congelar, tal, i els bolets congelants no és el mateix. Llavors jo crec que seguiré mitja hora més i me'n tornaré ja, perquè és que no dono l'abast amb tant bolet. Sincerament, no sabria què fer amb ells. Botí final, no intentaré omplir perquè, com he dit, no val la pena. Amb això en tinc per tota la setmana. I ara la pregunta és, com surto d'aquí? Clar, m'he ficat a dintre el bosc. I ara on soc, no? Per on he de caminar? Bé, boletaires, heu de fer servir sempre
una app de navegació. Mira, un altre rovelló. Ara l'agafo. Heu de servir sempre una app de navegació. Heu de saber sempre on esteu. Google Maps no serveix. No és prou bo i, a més, necessita cobertura. Jo us recomano l'aplicació que faig servir jo, que és Mappy, M-A-P-Y. Teniu un vídeo al meu canal on explico com funciona aquesta aplicació. És molt important que no us passi res, ja hi ha hagut accidents, cada any n'hi ha, de gent que es perd, que han de rescatar, etc. A vegades a la muntanya no hi ha cobertura, no podeu trucar al 112, així que feu servir una aplicació de navegació mòbil per saber on està, i a més us dirà el nom de la toponímia dels boscos i us dirà on estan els camins i tot. Anem tornant. Va, ja he arribat al cotxe. De camí de tornada me n'he trobat més. M'anaven ensopegant amb rovellons, brutal. Vale, dues coses molt importants. Primera, els que ens seguiu en xarxes socials ja ho haureu vist. Aquesta setmana ha sigut una bogeria. Aquells vídeos de bolets han tingut moltíssima repercussió, especialment els que he fet a TikTok. I he sortit a La Vanguardia, a la web de RAC1, a la web del Periódico, al Regió 7. Ha sigut brutal. I fins i tot m'han trucat de Catalunya Ràdio. I l'Elisenda Carot m'ha fet, no una entrevista, però he tingut una conversa on fins i tot va aparèixer el micòleg Enric Gràcia, que és un ídol. Us la ficaré a la descripció, per si voleu donar-li una ullada. Crec que pot ser bastant interessant. D'acord. I en segon lloc, teniu a la descripció, a l'Strava, la ruta, el track exacte que he fet avui, i per tant podeu veure tota la ruta i per on he passat, si voleu seguir els meus passos exactament. I aquestes coordenades que veieu en pantalla són les coordenades d'on he trobat tots aquests rovellons. Per tant, és qüestió d'anar fins aquí i buscar pels voltants. No exactament allà, perquè no els he trobat jo, però més o menys. Vinga, fins una altra. Salut i bolets!